Benvinguts i benvingudes a la Talaia. Un cop superades les festes de Nadal, entrem de ple en la campanya de rebaixes. Si tradicionalment ja es tracta d'un període molt esperat pels comerciants, ara, en plena crisi econòmica, s'han convertit en una esperança decisiva per maquillar una mica les vendes, que ja fa anys que són molt fluixes. Es calcula que cada ciutadà gastarà més o menys una mitjana d'uns 80 euros en aquesta campanya de rebaixes. Les rebaixes constitueixen, sens dubte, una bona ocasió per tal d'adquirir aquells productes que desitgem, però també cal anar amb cura. Cal vigilar les picaresques, convé que els consumidors sàpiguen bé quins són els seus drets i seria aconsellable prendre determinades precaucions per evitar caure en la compra compulsiva. Avui a la Talaia volem parlar de les rebaixes i de tots aquests aspectes que hi estan íntimament lligats. A la segona part del programa tindrem un col·loqui amb diferents representants del món del comerç. Però en aquest primer tram hem volgut convidar un especialista en consum perquè ens doni uns quants consells. I qui millor que el senyor Alfons Conesa, que és director de l'Agència Catalana de Consum. Gràcies per acceptar la nostra Gràcies invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Esperem que ens il·lustri amb algunes qüestions relatives a les rebaixes. Ho procurarem. Per exemple, a l'hora de parlar de rebaixes, ens referim només a béns o també en podem parlar pel que fa als serveis? Bé, normalment, jo crec que parlar de rebaixes crec que és important esmentar que les rebaixes són optimisme. Les rebaixes és oportunitat. I les hem de prendre com aquella possibilitat que tenim d'adquirir, de comprar productes que en el moment de la venda normal, probablement per una qüestió de preu, perquè no s'ajustaven al nostre pressupost, o pura i simplement que per nosaltres era un desig, un capritx, comprar un producte d'aquells, però que el preu ens feia anar endarrere. Per tant, és una oportunitat pel consumidor, les rebaixes, però també és una oportunitat pel comerciant, perquè li dona la possibilitat de rebaixar els seus estocs i poder despendre's d'una sèrie de productes de temporada que li han quedat. Principalment, les rebaixes se centren en producte més que en serveis. Pensem que en serveis normalment tenim ofertes durant tot l'any. Quan parlem de serveis, parlem doncs, de bonificacions, de nous ofertes en hostaleria, en viatges, en moltes d'aquestes coses. Per tant, pràcticament les rebaixes és producte, perquè l'altre és intemporal. En canvi, els productes n'hi ha molts que són purament de temporada. Els comerciants tenen l'obligació de fer rebaixes o no? No. Qui vulgui pot decidir no fer-ne, no? En absolut. O sigui, les rebaixes és purament opcional. O sigui, aquell comerciant que vol fer rebaixes les fa i, a més, tampoc és obligatori que les faci doncs, en un temps determinat. O sigui, pot fer-ho un mínim de 2 setmanes o un màxim de 2 mesos, sempre que sigui dintre del període que ja marca la normativa de rebaixes. Que precisament per les rebaixes d'hivern va des del 7 de gener fins al 6 de març. Per tant, són 2 mesos. I les rebaixes d'estiu van des de l'1 de juliol fins al 31 d'agost. Dintre d'aquests períodes de rebaixes pot fer-les 2 setmanes, 1 mes, el temps que hi ha oportú. I si no vol fer rebaixes, no en fa. No en fa. Molt bé, és que aquest és un aspecte que a vegades no queda prou clar i que és interessant també. Un dels consells que més repetiu des de l'Agència Catalana de Consum és que es faci una compra responsable. Això ho dieu sobretot perquè no es caigui en la compra compulsiva? Bé, pensem una cosa, de que el ser humà doncs, no és autosuficient, necessita doncs, de productes externs i això és el consum. El que hem de fer és consumir tot allò que necessitem, no pas tot allò que volem que pot passar amb el consumisme. Però en el moment d'una rebaixa hem de pensar en diversos aspectes. La responsabilitat és molt àmplia, des de la informació, cal que ens informem, cal que ja hàgim prèviament vist aquells productes que ens poden interessar per tenir una informació veraç i poder comparar preus. I a la vegada ens permet les rebaixes, i això no és consumisme, el fet de que amb els descomptes que es fan, moltes vegades ens permet comprar no un, sinó 2
o tres productes que a la vegada ens poden ajudar com a previsió a reforçar inclús el nostre armari. Pensem que la majoria de rebaixes estan molt en la línia de productes de moda, que són productes més de temporada, sabates, tots aquests. Per tant, hi ha una sèrie de productes que el fet d'estar rebaixats ens permet a nosaltres doncs, preveure les nostres necessitats de durant l'any. Per tant, aprofitem-ho. I això no és consum, això és ser un consum responsable. Comprar, per exemple, perquè està al 50%, dues peces en comptes d'una, és tenir previsió. Està molt bé aquesta distinció, perquè a vegades podem caure, no?, en considerar que és un caprici innecessari. Sí, quan no ho és. Molt bé. En les rebaixes sempre hi ha de constar quin és el preu no rebaixat? Això és molt important, sempre. O sigui, la cap de comerç ens hem d'informar i la primera informació que hem de tenir és els preus. Els preus, pensem que durant les rebaixes el preu rebaixat ha de constar al costat del preu no rebaixat. I això ha d'estar tant a l'aparador com a l'interior. I, lògicament, si són prendes, a les etiquetes. També pensem de que podem canviar el preu rebaixat pel percentatge de rebaixa que té. O sigui, el preu no rebaixat i el percentatge que té. Això permet moltes vegades el fet de poder fer agrupacions. O sigui, posar diverses unitats o tipus de productes i aleshores posem el preu de cada un amb el percentatge de descompte que té. Suposem que un determinat establiment decideix fer rebaixes. Tots els productes que hi ha a l'establiment han d'estar subjectes a les rebaixes o n'hi pot haver-hi que no? No, tampoc. O sigui, un establiment pot fer rebaixes amb una línia de productes i amb una altra no. El que passa és que sempre s'ha de diferenciar exactament quins són els productes rebaixats i aquells que no ho són. Un exemple, per exemple, que pot ser il·lustratiu. Una botiga de moda que ven productes, roba de temporada, però també ven complements. Complements que funcionen tot l'any. Probablement que pot decidir el que és moda, ho rebaixo, i el que és el complement, que poden ser cinturons o poden ser productes que normalment es venen tot l'any, no els rebaixo. O a la vegada ja faig un avançament de temporada, productes de la nova temporada. Aquests no es rebaixen. Però el que sí que és cert és que ha d'estar completament diferenciat. Els productes rebaixats, completament informats amb els preus rebaixat i el no rebaixat, o amb el percentatge de rebaixa, i els productes perquè que no entren dintre de la rebaixa. Si no, es podria induir a confusió, diguem, al consumidor, no? Un producte, pel fet d'haver estat adquirit en època de rebaixes, pot tenir defectes i tares? I ens poden dir, oh, és que ho heu comprat en època de rebaixes? Pensem que en època de rebaixes els productes han de tenir exactament la qualitat que tenien quan abans a preu normal. Exactament han de ser els mateixos. Pensem que no es pot posar a la venda productes d'inferior qualitat ni productes fabricats especialment per rebaixes. Tots els productes que estan a rebaixes han d'haver estat com a mínim un mes dintre de l'oferta que fa l'establiment dintre dels 6 mesos abans de les rebaixes. Per tant, han de tenir sempre la mateixa qualitat. I els consumidors tenen exactament els mateixos drets i les mateixes garanties d'aquell producte que compren en rebaixes que el producte si l'haguessin comprat abans de les rebaixes. Si una persona té la sensació que ha estat víctima d'un abús o d'una pràctica irregular, què recomana que faci? Bé, si ha estat dit, primer de tot, reclamar. I reclamar en el propi establiment. Tots els establiments tenen l'obligació de tenir fulls de reclamació i denúncia. Per tant, ell pot fer la reclamació i en un mes li han de contestar. Contestar vol dir donar-li una solució o una contesta. Si no el satisfà, es pot dirigir a qualsevol organisme de consum, ja sigui una oficina municipal d'informació al consumidor, una oficina comarcal d'informació al consumidor o a la pròpia Agència Catalana de Consum. A través, doncs, presencialment o a través de consum.cat, o sigui, via electrònica, i serà perfectament atès. Quines són les infraccions que detecteu més sovint? Bé, principalment algunes, com poden ser el tema de que no estiguin ben informats els preus,
Aquesta potser és la que més... El tema, doncs, de garanties, i amb això s'ha de molt tant amb el tema de garanties per una raó, perquè hi ha un aspecte que són els canvis. Pensem que, o sigui, un comerciant no té cap obligació de canviar un producte que el lliura en perfectes condicions. No té cap obligació. O sigui, per tant, això és una precaució que ha de tenir el consumidor a l'hora de comprar. Si no posen a l'establiment en lloc de que s'admeten canvis, és que aquell establiment no canvia. Per tant, tu has de tenir en compte que el que compres ha de ser realment el que vols, perquè si no pots tenir un problema. Hi ha establiments, hi ha grans cadenes que diuen, doncs, si no està content, vingui, li canviem o li tornem els diners. Però això no és brutal. Això és un, com si diguéssim, una garantia de... Per atraure potser més, sí, sí, més les vendes, una garantia, no? Però... comercial. Vull dir, és pur i simplement no és obligatòria. Per això és important sempre preguntar-ho. Perquè si ho preguntem, probablement que l'establiment ens digui sí i amb qui, llavors amb quines condicions s'ha de fer el canvi. I tinguem un compte, perquè amb unes rebaixes, a vegades ens podem trobar que veiem un producte i dius, mira, això, el preu està bé, el producte m'agrada i podria ser, doncs, per un fill, per una filla, per el veí, per l'esposa o pels pares. I, esclar, aquí hi poden jugar talles, o hi poden jugar colors que agradi o no agradi. I llavors ens podem trobar que hem fet la compra i si no hem tingut la precaució de preguntar, doncs, si es pot canviar, ens podem trobar amb un problema després. I si ens diuen que sí, ens diran de la forma de fer-ho. 15 dies, un mes, fem un val, tornem els diners, o canviem per un altre, el que sigui. Però ells ens diran el què. Un dels altres temes que a vegades ens trobem és el tema de targetes de crèdit. O sigui, que a vegades hi ha establiments que diuen no, són rebaixes i per tant no emetem targetes de crèdit. No ho poden fer. O sigui, si un establiment cobra amb targeta de crèdit durant l'any, en època de rebaixes no pots restringir el pagament. Si admet targetes de crèdit, l'ha d'admetre sempre, tant si hi ha rebaixes com si no hi ha rebaixes. Sempre s'ha d'admetre el pagament amb targeta de crèdit. Teniu detectats quins són els àmbits més problemàtics, tant pel que fa al tipus de producte que es ven com al tipus d'establiment que els ven? Bé, amb aquest aspecte és molt... heterogeni. Heterogeni, sí. No pots dir, doncs, ni les grans superfícies, ni aquest sector, ni aquest tipus de producte. És molt heterogeni perquè t'hi pots trobar en situacions una mica conflictives amb tot el sector. Però pensem que no tenim una gran quantitat de reclamacions per rebaixes. Per què? Perquè dintre de tot hem de tenir en compte un aspecte important, que el comerç... en si, té una gran professionalitat i una gran honestitat. Això no vol dir que sempre hi hagi picaresques, que sempre surt algú, però per lo normal, el comerciant, vull dir, té molt clar que les rebaixes li van molt bé, però que ha de fidelitzar en els seus clients. Les picaresques quines són? El que dèiem abans. Productes que no estaven, doncs, a la venda normal, i que intenten colar-los, doncs, com a productes de rebaixes i han sigut fabricats expressament per això. O productes d'alguna altra temporada que no es podrien vendre, doncs, com a rebaixes. O algun producte que potser té defectes i llavors li donarà per un altre tipus de venda, que és la venda de saldos. Que, per tant, aquestes coses són les que s'ha de tenir en compte i per això recomanem sempre, quan es compri per rebaixes, mirar bé que el producte tingui les qualitats que ha de tenir. La publicitat és vinculant o d'alguna manera ja es dona per fet que sempre té associat un cert component d'engany? No, sempre és vinculant. Per això una de les coses que recomanem, i no només en època de rebaixes, sinó sempre, és que no solament demanem, perquè és no només un dret, sinó un deure, demanar la factura i el tiquet. Per què? Perquè és la nostra garantia. Si després hem de reclamar, si no tenim un comprovant conforme hem comprat aquell producte en aquell establiment, poca cosa podrem reclamar. Per tant, necessitem tenir el tiquet de compra o la factura. Però a la vegada agafem també sempre les informacions
catàlegs, la publicitat, els fullets, tot això, perquè la publicitat és vinculant i podem exigir sempre el seu compliment. Per tant, és molt important. Si no passa res, fantàstic, que és lo normal, però si hi ha alguna cosa, nosaltres aquella publicitat és, per tant, podem obligar a que es compleixi. Hi ha alguns establiments que tenen el distintiu conforme, doncs, formen part o estan adherits al sistema arbitral de consum. És recomanable comprar-hi? Sempre. O sigui, nosaltres és una de les coses que recomanem sempre. Per què? Perquè quan un establiment s'adhereix a l'arbitratge de consum, automàticament, i que pot lluir el distintiu, té, per nosaltres això ja és una qüestió de confiança. El client sap que si aquell establiment s'ha adherit a l'arbitratge de consum, vol dir que té la voluntat de fer les coses bé. Si algú doncs, no ho vol fer-ho bé, ja no fa aquest pas. Per què? Perquè això fos portant-hi conflictes. Per tant, si s'adhereix, ja té la voluntat de fer-ho bé, de donar un tracte d'excel·lència en els seus clients. Però qui toca trenca. I a vegades et pots trobar de que tot i així hi ha alguna cosa que no surti bé. És una doble doncs, garantia pel comprador en aquell establiment, que si hi ha alguna cosa que no va bé, se li solucionarà d'una forma ràpida. Per què? Perquè l'arbitratge de consum, que és gratuït, és ràpid i és una resolució extrajudicial dels conflictes. Per tant, la solució serà immediata, perquè aquell establiment està obligat, perquè és voluntari, però l'està adherit, està obligat doncs, a anar a l'arbitratge. Molt bé, doncs, senyor Conesa, no tenim temps per més. Voldríem agrair-li molt sincerament que hagi acceptat la nostra invitació i que ens hagi il·lustrat sobre quins són els nostres drets i obligacions a l'hora de consumir en una època tan especial com és la campanya de rebaixes. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat i crec que tot allò que podem orientar i fomentar de que la gent disfruti de les rebaixes, que en gaudeixi i que realment en tregui doncs, un profit aprofitant les oportunitats. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies.